El president de la Generalitat, Ximo Puig, presideix la reunió on es tria la nova presidenta del patronat de la Fundació Blasco de Aragón. Durant la sessió s'ha aprovat que la nova presidenta de la institució siga Carmen Amoraga, directora general de Cultura i Patrimoni de la Generalitat Valenciana. La Comunitat Valenciana també es posa en veu contra la corrupció en sumar-se per primera vegada al Dia Mundial contra la Corrupció, que se celebra este dimecres 9 de desembre. Així ho ha assegurat el conseller de Transparència, Manuel Alcaraz. La Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives ha començat a preparar la 10a edició del programa No estigue sol en Nadal, que enguany permetrà a 600 persones majors de la comunitat celebrar les festes nadalenques en la localitat costanera d'Orpesa. La Diputació de Castelló atendrà l'Associació en Defensa de les Tradicions del Bou al Carrer i defensarà els festejos taurins davant el Consell i les Corts. Així, el grup popular de la Diputació ha inclòs en una moció els punts que aquest col·lectiu ha presentat a tots els grups polítics perquè defensen la celebració de festejos de bous al carrer. Vila-real celebra la Festa de la Puríssima del Poble, una celebració recuperada uns anys darrere a petició de les associacions religioses locals. A la cita no van faltar l'alcalde de Vila-real, José Benlloc, així com el regidor de Tradicions, Pasqual Batalla. Avui en els esports escoltarem a Denis Suárez, jugador del Vila-real, parlar sobre la importància d'haver aconseguit els 3 punts contra el Rayo. A més, veurem l'empat a 1 del Llevant front a l'Espanyol en el seu últim partit lliguer. I Gary Neville, en els seus primers entrenaments com a tècnic del València, està tenint problemes amb l'idioma. Problemes que ell mateix ha sabut solventar. Benvinguts a l'informatiu de TV4, la seva televisió de proximitat. El president de la Generalitat, Ximo Puig, presideix la reunió on es tria la nova presidenta del patronat de la Fundació Blasco de Aragón. Durant la sessió s'ha aprovat que la nova presidenta de la institució siga Carmen Amoraga, directora general de Cultura i Patrimoni de la Generalitat Valenciana, que ja ha pres possessió de la mateixa. Això no obstant, el cap del Consell mantindrà la presidència d'honor de la Fundació. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha presidit el ple del patronat de la Fundació Blasco de Aragón a la seva seu, la Fàbrica Giner de Morella. Durant la sessió s'ha aprovat que el nou Consell Rector de la Fundació s'amplia a 5 membres, dels quals Carmen Amoraga, directora general de Cultura i Patrimoni de la Generalitat Valenciana, serà la nova presidenta, mentre que el cap del Consell mantindrà la presidència d'honor de la Fundació. A més, durant el ple també s'ha aprovat la incorporació com a nous patrons de l'Associació d'Empresaris Turístics de Morella i Comarca al president de la Mancomunitat dels Ports, Toni Ripollès, i l'alcalde de Morella, Ramsès Ripollès, que assumeix la secretaria del patronat. Bueno, lo fonamental és que després de les eleccions se constitueix el nou patronat de la Fundació i el més important és que avui hem acordat que s'incorporen a la Fundació de l'Ajuntament de Morella, a la Mancomunitat d'Esports i a Sant Mico. Crec que era una anomalia que no estiguin representats en el patronat d'una fundació que està a Morella, les entitats representatives de Morella i de la comarca d'Esports. La Fundació Blasco de Aragón és una entitat sense ànim de lucre que centra la seva activitat en la conservació, estudi, recerca, defensa, restauració i rehabilitació del patrimoni artístic, arquitectònic, arqueològic, paisatgístic i mediambiental de la Comunitat Valenciana i d'Aragó. El conseller de Transparència, Responsabilitat Social, Participació i Cooperació, Manuel Alcaraz, ha declarat que la Comunitat Valenciana també es posa en veu contra la corrupció en sumar-se per primera vegada al Dia Mundial contra la Corrupció, que se celebra este dimecres 9 de desembre, patrocinat per l'Organització de les Nacions Unides. Alcaraz considera que la celebració d'este dia és un xicotet gest, però un gran símbol, i més en un territori on fins fa ben poc, diu, pareixia que estar contra la corrupció era anar contra algú quan el que significa és anar a favor d'un govern decent, cohesiu i eficaç. El conseller ha explicat que esta efemèride tindrà continuïtat amb 2 actes organitzats per la conselleria en què participarà el president mundial de l'associació Transparency International, José Ugaz. Es tracta de 2 conferències, una a València i una altra a Alacant, sota el títol La lluita contra la corrupció en les democràcies avançades, emmarcades en el Fòrum Ètica Pública i Democràcia, en què col·laboren la Universitat de València i la Universitat d'Alacant.
El Fla Express reclamat per la Generalitat al Ministeri d'Hisenda permetrà abonar 112.000 factures i concentrarà 1.035 milions en pagaments a sanitat, uns diners que suposa un baló d'oxigen per a milers d'empreses valencianes que podran tancar l'any cobrant després d'haver passat moltes dificultats, segons ha assenyalat el conseller d'Hisenda i Model Econòmic Vicent Soler. Més del 88% dels pagaments es destinaran a atendre serveis públics fonamentals, tals com a educació, sanitat i benestar social, una injecció que gràcies a les exigències de la Comunitat Valenciana, entre altres autonomies, a més dels propis proveïdors, arribarà abans de la campanya de Nadal, atès que el Ministeri tenia la previsió, com va fer en 2014, d'abonar aquests deutes a final d'any. En concret, des de la Conselleria d'Hisenda s'ha encarregat en la plataforma habilitada pel Ministeri d'Hisenda proposades de pagament per valor de 1.536 milions d'euros. Entre les quantitats que es van a abonar figuren pagaments a proveïdors de l'exercici corrent en matèria de sanitat, per als concerts sanitaris, concerts per ambulàncies, concessions hospitalàries, subministraments o tractaments contra l'hepatitis C, en benestar social i en educació. Així mateix, es pagarà la factura de les farmàcies corresponents al mes d'octubre per un valor que supera els 104 milions d'euros. S'abonaran els pagaments pendents a advocats i procuradors del torn d'ofici i es faran efectives subvencions en matèria de dependència per 13,95 milions. Més coses. Cada vegada estem més a prop del Nadal i ciutats com Xixona es preparen per a aquestes dates tan especials. El president de la Generalitat, Ximo Puig, va ser l'encarregat d'inaugurar la Fira del Nadal de la localitat, on assegura que el torró és un producte de gran qualitat i que en ningú lloc del món el fan millor que a Xixona. Els torrons i els dolços són els productes estrella d'aquestes dates pròximes al Nadal. Aquest cap de setmana ha començat la Fira del Torró de Xixona, que celebra la seva 7ª edició. Enguany a la fira es podran trobar més de 90 expositors amb torrons, decoracions nadalenques i la resta de productes típics d'aquestes dates. El president de la Generalitat, Ximo Puig, i el conseller d'Economia Sostenible, Rafael Climent, han visitat l'Ajuntament de Xixona, on el president ha signat en el llibre d'honor. Posteriorment, el cap del Consell ha tallat la cinta donant per inaugurada la Fira del Torró de Xixona. El president ha destacat que les comarques del sud són una part fonamental del país i que és tot un orgull per al Consell poder participar en la Fira del Torró. Les comarques del sud són una part fonamental del país. Jo la veritat és que crec que és el quin any que vinc a la Fira de Xixona. Crec que així comença el Nadal valencià i és una alegria per a mi, per al govern valencià, poder participar en esta Fira del Torró. Efectivament, hem de contribuir a unir els valencians, a cosir tota la nostra comunitat, i aquest és el treball que ha de fer necessàriament el govern valencià, el nou govern valencià, que té ambició de comptar en totes les comarques, en tots els pobles, de fer de veritat un país fort, una comunitat de tots i de totes. Tot seguit, Ximo Puig ha fet un recorregut pels estands de la Fira de Xixona, saludant els comerciants i provant els productes típics de la zona. La Fira del Torró de Xixona romandrà oberta del 5 al 8 de desembre, on els visitants podran delitar els paladars i gaudir de les diverses activitats que es duran a terme al llarg del pont. Seguim parlant de Nadal perquè la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives ha començat a preparar la 10a edició del programa No estigues sol en Nadal, que enguany permetrà a 600 persones majors de la Comunitat Valenciana celebrar les festes nadalenques en la localitat costanera d'Orpesa. El programa està dirigit a persones majors que visquen soles i no tinguen la possibilitat de passar els dies de Nadal en companyia de familiars o amics. Des del passat mes de novembre, els ajuntaments dels diferents municipis de la comunitat i els centres especialitzats d'atenció a majors col·laboren amb la Conselleria en la difusió del programa, oferint la informació necessària a les persones majors interessades.
No estigue sol en Nadal, que té una durada de 5 dies, comença el dimecres 23 de desembre fins al diumenge 27. El programa comprèn el transport des de la capital de la província de residència del beneficiari fins a l'hotel on es realitza el programa, amb una estada de 5 dies, amb règim de pensió completa i menús especials en Nochebuena i Dia de Nadal. Així mateix, dins del programa estan previstes una sèrie d'activitats d'animació culturals, esportives i recreatives pensades per a fer més agradable l'estada a tots els majors que enguany participaran en l'edició. La Diputació de València, a través dels departaments de Joventut i Esports, ha destinat un total de 70.000 euros a les associacions juvenils de la província. La diputada provincial de Joventut, Esports i Igualtat, Isabel García, ha indicat que amb aquestes ajudes la Diputació intensificarà les activitats que les associacions juvenils desenvolupen amb la col·laboració dels ajuntaments per a la promoció i formació de la joventut. Són subvencionables els programes d'activitats a desenvolupar per les entitats juvenils relacionades amb projectes esportius, programes socials, activitats d'animació juvenil i elaboració d'estudis relacionats amb l'àmbit juvenil. La Diputació Provincial, mitjançant els seus serveis tècnics de joventut, assessorarà les entitats locals en la selecció i programació d'activitats a sol·licitar. I un total de 537.000 euros és el pressupost global de les subvencions que la Junta de Govern Local de la Ciutat de València ha aprovat concedir a 75 projectes presentats per entitats pertanyents a les meses de solidaritat per a desenvolupar iniciatives socials en l'àmbit de la salut, atenció a la infància, educació, lluita contra l'exclusió i suport a ciutadans que pateixen algun tipus de discapacitat, entre d'altres. Es tracta dels projectes a desenvolupar a la ciutat per organitzacions no governamentals, associacions de veïns i altres entitats de la societat civil que, després del corresponent estudi i valoració per una comissió tècnica, compleixen els requisits contemplats a les bases de la convocatòria per a l'any 2015, entre aquestes, haver justificat les subvencions rebudes anteriorment. Totes les associacions i entitats receptores d'aquestes ajudes, que oscil·len entre els 4.800 i els 12.000 euros, hauran de justificar davant de la direcció del centre municipal corresponent l'aplicació dels fons públics rebuts. El termini màxim de justificació és de 3 mesos des de la finalització del projecte, que haurà de realitzar-se en un màxim de 13 mesos. La Diputació de Castelló atendrà a l'Associació en Defensa de les Tradicions del Bou al Carrer i defensarà els festejos taurins davant el Consell i les Corts. Així, el grup popular de la Diputació ha inclòs en una moció que elevarà al pròxim ple del 15 de desembre els punts que aquest col·lectiu ha presentat a tots els grups polítics perquè defensen la celebració de festejos de bous al carrer. El portaveu del grup popular i vicepresident provincial, Miguel Barrachina, ha explicat que el Partit Popular de la Diputació va a defensar els bous al carrer perquè diu que no solament són part de les nostres arrels, sinó també un motor econòmic i turístic, sobretot per als xicotets municipis de la província. Així, el text de la iniciativa reivindica a la Generalitat Valenciana mantenir la declaració de bé d'interès cultural per al bou al carrer, una mesura que venia avalada per les recents iniciatives en les Corts per a iniciar els tràmits de derogació de la llei de senyes d'identitat, el que provocarà immediatament l'eliminació d'aquesta protecció als festejos tradicionals, així com de l'assignació econòmica per a sustentar la seva promoció cultural. La moció també anima i encoratja a tots els col·lectius i aficionats al fet que continuen amb la seva labor d'organització, sustente i difusió d'aquests festejos taurins perquè perduren de generació en generació, fent possible la continuïtat d'aquesta tradició. I contempla traslladar aquest acord a la Generalitat Valenciana, a les Corts Valencianes, als ajuntaments i a totes les associacions taurines de la província de Castelló. La Regidoria de Benestar Social de l'Ajuntament de Castelló ha assumit el finançament de l'enviament d'un contenidor de roba per als campaments de refugiats sirians a Turquia. Són més de 40 metres cúbics de roba i sobretot mantes que permetran ajudar a passar l'hivern a aquestes persones que estan fugint de la guerra que pateix el seu país. L'edil José Luis López ha felicitat a l'alumnat del Màster per la Pau de la Universitat Jaume I per una iniciativa que permetrà acostar peces imprescindibles per a passar l'hivern als qui han fugit
fugit del seu país. Del 9 al 20 de novembre es va instal·lar 10 punts de recollida de roba en diferents zones de la ciutat i la pròpia Universitat Jaume I, que ha permès omplir aquest contenidor que s'enviarà a Turquia gràcies al finançament municipal. La campanya impulsada en col·laboració amb l'ONG Suïssa GeoExpertis i grups locals en el nord de Síria ha permès arreplegar durant el mes de novembre mantes, sacs de dormir, jaquetes, calça d'hivern, botes, pantalons, bufandes, guants, barrets o roba per a xiquets i xiquetes. Vila-real celebra la Festa de la Puríssima del Poble, una celebració recuperada uns anys enrere a petició de les associacions religioses locals. A la cita no van faltar l'alcalde de Vila-real, José Benlloc, així com el regidor de Tradicions, Pasqual Batalla, i representants de la Corporació Municipal. La festa compta amb la col·laboració dels portadors de la Mare de Déu de Gràcia, Sant Pasqual, els Lluïssos, la Puríssima i el Rosari, els que han acompanyat la imatge de la Puríssima del Poble des de la capella del Crist de l'Hospital fins a l'església arxiprestal major Sant Jaume. La cerimònia religiosa ha estat seguida per una processió claustral i, en finalitzar, la imatge de la patrona ha estat retornada al Museu del Pouet del Sant de la Basílica de Sant Pasqual. No deixem Vila-real perquè, coincidint amb els dies previs a la celebració del Nadal, la policia local de la ciutat durà a terme de l'11 al 20 de desembre una campanya especial de prevenció i control d'alcohol i drogues en la conducció. Amb aquest objectiu, l'àrea de seguretat viària intensificarà els controls urbans de manera que qualsevol conductor pot ser sol·licitat per a realitzar un test d'alcohol o de drogues a qualsevol hora del dia. Durant la campanya, els agents distribuiran fullets amb el lema «Si et passes, s'acaba la festa, que l'alcohol i les drogues no trien per tu». Recordant als conductors la prohibició de conduir sota els efectes d'alcohol o substàncies estupefaents i les conseqüències que pot implicar. El regidor de Seguretat Ciutadana i Mobilitat, Javier Serralbo, recorda que aquest tipus de proves tenen un caràcter eminentment preventiu i assenyala que l'augment d'aquests controls està afavorint un canvi de comportament dels ciutadans, tal com s'ha comprovat en les diferents campanyes d'aquest tipus realitzades per la policía local. El regidor de Comerç d'Almassora, Santiago Agustí, ha presentat el carnet de soci en el qual participen les AMPA de 6 col·legis públics i l'Escola Infantil Sant Josep de la localitat, així com l'Associació de Professionals i Comerciants APROCA. Aquesta targeta oferirà avantatges als pares en les compres de productes en els establiments que integren la xarxa APROCA, entitat presidida per Nerea López. Gràcies a aquest acord de col·laboració, els socis de les AMPA rebran un carnet i un caseller amb espai per a 8 escunys que segellaran cada vegada que realitzen una compra superior a 10 euros en algun dels negocis referits. Podran segellar un màxim de 2 vegades en un mateix establiment. Els usuaris del carnet entraran en sortejos trimestrals de vals de 50 euros cada vegada que completen el caseller. La campanya per a fomentar les compres a Almassora inclou també les activitats de la Fira de Nadal, que obrirà les seues portes aquest divendres a les 5 de la vesprada. D'altra banda, els comerciants del Mercat Central han elaborat un programa d'activitats nadalenques que continuarà des de demà i fins el dissabte amb la recollida d'aliments no peribles per a les ONGs d'Almassora. Inaugurat el mercat dominical en Mascarell organitzat per l'empresa Mercaplaya. Després de mesos de negociacions i preparatius, diumenge passat es va veure complida una de les accions de l'equip de govern de Nules per a la dinamització de Mascarell. A les 10 del matí, membres de la Corporació Municipal, encapçalada per l'alcalde de Nules, David García, van donar per iniciat el mercat a Mascarell davant dels mitjans de comunicació i visitants que es van acostar. De 9 a 11 va regnar la calma, però d'11 a 1 del migdia els aparcaments habilitats per l'Ajuntament es van quedar al límit i, segons fonts de l'organització, han visitat Mascarell entre 4.000 i 5.000 persones en la primera jornada. Fem una ullada a la resta de poblacions de la Comunitat Valenciana. La campanya electoral centralitza bona part de l'actualitat a les comarques de l'interior alacantí. De fet, grans figures de la política nacional com el ministre Margallo o Alberto Garzón han estat este pont a diverses poblacions de la muntanya. Tots han demanat el vot per a les seues respectives formacions. La campanya electoral continua en plena efervescència a les comarques de la muntanya alacantina, on este pont ha estat carregat d'actes electorals en presència de primeres espases de la política a nivell nacional.
De fet, inclús un presidenciable, Alberto Garzón, per Unitat Popular, ha estat a la ciutat d'Alcoi duent a terme un míting electoral. També el ministre d'Afers Estrangers, José Manuel García Margallo, número 1 del Partit Popular per Alacant, entrevistat en exclusiva per esta casa. El cap de la diplomàcia espanyola ha fet un balanç en positiu de la darrera legislatura a pesar de les mesures impopulars preses pel govern del que forma part. La corrupció, la pèrdua de confiança en la classe política o el malestar social per l'atur i les condicions laborals han sigut analitzades per un García Margallo que ha demanat el vot per al PP amb la fi d'acabar la tasca duta endavant durant els darrers 4 anys. Sabemos lo que hay que hacer, pero no sabemos qué es lo que hay que hacer para que nos voten después de haber hecho lo que había que hacer. Y en eso estamos, convenciendo a la gente que no había otro remedio, que si no el barco se estrellaba contra las rocas. D'altra banda, el presidenciable de l'agrupació d'Esquerres Unitat Popular, que aglutina a diferents plataformes socials entorn a l'esquelet que conforma Esquerra Unida, ha estat també al COI. Alberto Garzón ha dut endavant un míting electoral davant d'una gran afluència de gent. Ha demanat el vot per a l'esquerra i confia en ser una força determinant en els comicis del proper 20 de desembre. Han rescatado a los bancos, han rescatado a las empresas de la oligarquía siempre que lo han necesitado sus amiguetes, pero no han rescatado a la ciudadanía cuando sufría los desempleos, no han rescatado a la ciudadanía cuando sufría los desahucios, ni a las pequeñas y medianas empresas. Els propers dies veuran la visita de diferents aspirants a diputats per la província a les localitats de l'interior en busca de vots. Més coses. L'exalcaldessa d'Orihuela, Mònica Lorente, ha estat condemnada per adjudicar una obra sense expedient administratiu previ, el conegut cas de la plaça de l'Escorratel. El jutge del penal 3 d'Orihuela li imposa una multa de 2.700 euros per un delicte de falsedat documental, per imprudència greu i 9 mesos d'inhabilitació per càrrec públic. El juzgado de lo penal número 3 de Orihuela ha condenado a la exalcaldesa oriolana Mónica Lorente y al exconcejal delegado de Servicios e Infraestructuras de Pedanía Antonio Rodríguez Murcia a pagar una multa de 2.700 euros por adjudicar las obras de mejora de la plaza ubicada junto al centro social de El Escorratel a una empresa sin concluir la tramitación del preceptivo expediente administrativo. Los dos ediles han sido condenados por un delito de falsedad documental cometido por autoridad o funcionario público por imprudencia grave a 9 meses de multa a razón de 10 euros diarios y a 9 meses de suspensión de empleo o cargo público. Según la sentencia, las obras fueron ejecutadas por la empresa Ronis 2 Construcciones y Reformas antes de julio de 2008, antes de que por junta de gobierno se hubiera acordado ningún tipo de adjudicación contractual, ni que por lo tanto se hubiera formalizado el correspondiente contrato por una de las tres empresas a las que se había cursado invitaciones en el procedimiento negociado sin publicidad. Las obras, presupuestadas en 34.380 euros, fueron ejecutadas por dicha empresa e inauguradas por la alcaldesa el 4 de julio de 2008, antes de que se hubieran adjudicado legalmente. El contrato se confeccionó el 26 de julio de ese mismo año para dar apariencia de legalidad a la ejecución de las obras aludidas, según ha quedado probado. La sentencia destaca el comportamiento gravemente negligente de la entonces regidora municipal del Partido Popular por validar el contrato a posteriori, ya que no adoptó las medidas más básicas que hubieran evitado la redacción del mismo, puesto que entre otras circunstancias con la mera lectura del contrato hubiera podido constatar que el mismo se refería a la ejecución de obras ya realizadas. La magistrada añade que ese dato era conocido en el seno del consistorio oriolano, porque la entonces alcaldesa había presidido los actos de inauguración de la plaza el 4 de julio. De gobierno, son incapaces. La Setmana Santa d'Alzira anomena els seus clavaris majors, Bernardo Borrull i Rosa Maria Calatayud. Els clavaris majors són la figura que representa a tots els germans i cofrares de la Setmana Santa alzirenya. L'acte de nomenament ha tingut lloc al domicili del matrimoni. La Setmana Santa d'Alzira ja ha anomenat oficialment els seus clavaris majors, Bernardo Borrull i Rosa Maria Calatayud. L'acte va tindre lloc al domicili del matrimoni, a la ciutat d'Alzira. Els nous clavaris majors de la ciutat estan vinculats a la Setmana Santa a través de la Germandat del Sant Sopar, sent clavaris de la mateixa l'any 2014. Ens integrem en l'Hermandat de la Santa Cena i formem aquest any els clavaris de la Santa Cena. Entonces, a partir d'ahí, en qüestió de com he dit, 2 anys, 3, pues, claro, la trajectòria ha sigut molt ràpida però intensa.
Els clavaris majors d'Alzira per a l'any 2016 afronten amb il·lusió este nou repte que suposa ser els màxims representants de la Setmana Santa alzirenya. Espere viure des de la fe pues la Setmana Santa d'Alzira, la Setmana Major, viure-ho en la fe, estar a l'altura que este càrrec es mereix, per supost, i tindre tots els cofrades al costat, que se senguen identificats amb nosaltres i disfrutar. El conciliari de la Setmana Santa d'Alzira, Juan Cabanes, així com el president de la Junta de Germandats i Confraries, Vicent Fàbregues, hi van estar presents en este acte de nomenament. També des de l'Ajuntament, l'alcalde, Diego Gómez, va voler acompanyar el matrimoni i la seva família en este dia tan especial per a ells. I Canal s'ha vibrat amb l'entrada de la primera soca, eixos troncs que formaran part de la foguera més gran del món que es crema cada any per Sant Antoni. Centenars de veïns presenciaren aquest acte que culmina a la plaça Major. El moment en què realment comencen les festes de Sant Antoni de Canals és quan la primera soca entra en la plaça Major en la mitjanit del 7 al 8 de desembre, dia de la Puríssima. Centenars de persones acudiren a aquest tradicional acte on els primers troncs de pi de grans dimensions, aproximadament 14 metres, es disposen per tota l'esplanada. Un sopar multitudinari al pavelló esportiu Ricardo Tormo va precedir aquesta celebració. L'entrada de la primera soca, que seria com sempre la dels festers, s'arranca en quant el rellotge del campanar marca les 12 de la nit. Dignes de menció són també les cavalleries que arrosseguen aquests troncs procedents de distints punts de la geografia valenciana. Acabem ara mateix d'entrar el que és la nostra soca, la soca dels festers. Estem així en la plaça de l'Ajuntament, en tota la quantitat de personal que tenim així. I ara estem esperant també que entren les nostres companyeres, les festeres, i les majors, tant les majors com les infantils. El primer vítol ha sigut espectacular, ha sigut així, cara a Sant Antoni, i així ja ara arranca la festa de veritat. Ara sí que sí. I convidar a la gent que mos veu en la televisió que així tenen les portes obertes. I després dels festers arriba la soca de les festeres. Mentre els arbres continuen omplint la plaça, els mateixos festers obsequiaren a tots els assistents amb els tradicionals dolços, passes, figues i mistela, ideal per a calfar-se en una nit tan freda. La propera cita de les festes de Sant Antoni serà la tradicional planta del pi, quan s'alça l'eix central de la foguera, la més gran del món i que té lloc el primer dia de l'any per la vesprada. Arriba el moment de conèixer tota la informació esportiva a càrrec de Miguel García. Avui en els esports escoltarem a Denis Suárez, jugador del Villarreal, parlar sobre la importància d'haver aconseguit els 3 punts contra el Rayo. A més, veurem l'empat a 1 del Llevant front de l'Espanyol en el seu últim partit lliguer. I Gary Neville, en els seus primers entrenaments com a tècnic del València, està tenint problemes amb l'idioma. Problemes que ell mateixa ha sabut solventar. Benvinguts als esports, comencem parlant del Villarreal i és que l'equip de Marcelino està en una molt bona posició en la Lliga, 5è amb 24 punts. Està primer de grup en l'Europa League amb 12 punts i pel que fa a la Copa, poc a dir, acaba de començar. Res que tirar encara a l'equip groguet que a pesar d'aquests resultats i degut a la mala ratxa en la que estava, hi havia males sensacions en els aficionats. Però el partit contra el Rayo en el Madrigal pot suposar el canvi, pot suposar que torni la confiança total que es tenia amb Marcelino al començament de la Lliga, on fins i tot es van col·locar els primers. No era una posició real, però aquesta sí que ho és. Escoltem a Denis Suárez, jugador del Villarreal. Era importantísimo ganar, veníamos de una racha muy mala y al final le dimos la vuelta al partido, que sabíamos que el Rayo nos iba a poner las cosas difíciles, como se las pone a cualquier equipo de la Liga, porque le gusta tener el balón, le gusta contraatacar y ir al ataque, pero bueno, al final le dimos la vuelta al marcador y 3 puntos, como te dije antes, importantísimos, y volvemos a la senda de las victorias y sobre todo también rivales directos que en esta jornada no han conseguido ganar. Partit decisiu el que ha de jugar aquest dijous a les 7 del Villarreal contra el Victoria Pilsen, partit d'Europa League. Ahora pensar en la Europa League, sellar el primer puesto para evitar rivales directos y luego ya el fin de semana que viene contra el Madrid todo puede pasar. Contra un rival que no es juga absolutament res, ja està eliminat. Els de Marcelino han de guanyar per no dependre del partit que enfronta el Rapid de Viena i el Minsk. Si guanyen, passen primers i per tant evitarien rivals més complicats en la següent fase. El
El Llevant aconsegueix un punt important en el Powerade Stadium després d'empatar a 1 contra l'Espanyol. Segon partit consecutiu que jugaven els granotes contra els catalans i segon partit on els de Rubi no aconsegueixen la victòria. Aquesta volta van estar més pròxims de fet al minut 6 de partit. Comença marcant el Llevant de la mà de Jefferson, que és més llest que el central de l'Espanyol, li furta el baló encara al porter i marca el primer gol del partit. A partir d'aquest moment, des de Cornellà es tiren a l'atac, amb prou ocasions clares per marcar, però no tenen a cert de cara a porteria. Seria en la segona meitat quan Gerard Moreno, que havia així substituint a Asensio, en una passada des de dins l'àrea de Víctor Álvarez, marcaria el gol de l'empat. Era el minut 56 i pareixia que l'Espanyol podia donar-li la volta al partit, però no va ser així. Resultat definitiu de 1-1 i un Llevant content d'aconseguir un punt fora de casa i seguir sumant. Escoltem a Rubi, tècnic granota. Siempre que encadenas partidos sin perder y lo juntas, los empates, los juntas con victorias, sobre todo para los equipos que estamos abajo, que sabemos que no podemos ir de 3-3 continuamente, pues lo daremos por bueno. Pero bueno, no va a ser fácil, nos cuesta muchísimo ganar partidos, como es lógico, pero sí que creo que hay que estar orgullosos de nuestros jugadores porque están haciendo un buen fútbol y cada vez estamos más cerquita de ganar. Optimista, 100%. Ahora sabemos que cada partido es una historia diferente y en un momento dado pues pasar del optimismo al pesimismo, intentaremos que no. Gary Neville, nou entrenador del València, ens ha deixat clar que no domina res, però absolutament res, del castellà. I els seus ajudants ens ha deixat clar que no dominen res, però absolutament res, d'anglès. Aquesta és la imatge d'un dels primers entrenaments del tècnic anglès on intenta explicar als seus ajudants un exercici. S'observa un problema de comunicació, no s'entenen mútuament. Però de sobte Neville troba la solució, el seu nom és David, el que grava els vídeos de tots els entrenaments, domina l'idioma i pot servir de traductor entre Neville i els ajudants. Però clar, David estava damunt d'una grua. No és inconvenient, va baixar de la grua i es va posar a les ordres del tècnic i d'aquesta manera es van poder comunicar. Gràcies, David El Salvador. I dels esports passem a conèixer la informació de l'horatge. Per a este dijous tindrem predomini de cels entre nuvolosos i coberts, amb probabilitat de pluges dèbils i ocasionals a València i Alacant, sobretot al litoral. Pel que fa a les temperatures nocturnes, en ascens de 1 a 2 graus en general, i les diurnes amb poques variacions. El vent bufarà de component est fluix a Alacant, amb algun interval de moderat al litoral, i variable fluix en general a la resta de la comunitat. Fins ací l'informatiu d'avui. Moltes gràcies per la seva atenció. Molt bona nit i fins demà.